Parlar al segle XXI de les competències és parlar d'un dels apartats fonamentals del DOT, del dossier d'organització de tasques i temps. Per tant, des del DOT el que fem és fomentar les 8 competències, les 6 en el cas de batxillerat, i fer que l'alumne se n'adoni amb quines competències és més hàbil, és més eficaç, i amb quines és bo que reforci, treballi encara més per aconseguir millors resultats. Tot això dosificant segons sigui l'etapa educativa, segons sigui el cicle.